Ciències. Com funciona el món? Ell creu que sap molt amb Mila i el doctor Savi experimentar amb un tof. Un sol de rellotge. Mila, quina hora és? No ho sé. Amb les presses de vindre així a estar amb tu, m'he oblidat el rellotge a casa. Perquè ho volia saber. No, perquè un amic de l'escola m'ha dit que em telefonaria al voltant de les 5:30 de la vesprada. I ja estic impacient, saps? I molt. Quina hora deu ser? On hi ha un rellotge en esta casa? I tu no en tens, de rellotge? No, encara no en tinc. En tenia un, però va deixar de funcionar fa temps. Vaja, i què fareu avui que siga tan important el teu amic i tu? Doncs mira, pensarem què fem per al projecte que ens han encarregat en classe de ciències. Ah, molt interessant. De què heu de parlar? Podem triar el tema que vulguem. És a dir, és tema lliure sempre que tinga relació amb la ciència. És clar. Tu creus que el doctor Savi podria donar-nos cap idea? Sí, de segur que el doctor Savi vos ajuda. Però escolta, ja que ens ve de passada, per què no parleu del temps i de com es mesura? Mesurar el temps? Sí, els rellotges es fan servir per això, saps? Mesurar per a saber en quin moment del dia ens trobem. Els dies tenen 24 hores i amb els rellotges podem dir amb exactitud quina hora del dia és. El temps es mesura des de fa moltíssims anys, encara que la tecnologia amb què es fan els rellotges ha evolucionat molt. Ah, sí! I tant, i tant! En què estava pensant jo? Els rellotges mesuren el temps, és clar! Fa molts, molts anys funcionàvem amb el sol o amb arena i no eren tan xicotets com els rellotges de polsera d'ara. I això també ho sabies? Rellotges de sol i d'arena? Però quina bogeria! Si tu saberes que no és cap bogeria. Els antics egipcis, per exemple, feien servir els de sol. A veure, contactarem ara amb el doctor Savi i que ell ens explique com es pot mesurar el temps amb l'ajuda del sol. I de passada, potser, t'aprofitarà per al projecte de ciències. No trobes? Doctor Savi, com podem fer un rellotge solar? Hola, aprenents de científic. Fer un rellotge solar? Això és molt senzill. Només necessitareu un parell de llapis, un plat de paper i un rellotge. I tranquils, ja sé que necessitar un rellotge per a fer un rellotge sona estrany, però aquest rellotge l'utilitzarem només per al procés de fer el nostre rellotge solar nou. Després podreu retornar-lo. Recordeu, com sempre us dic, que també farà falta la supervisió d'una persona major. Aleshores, com podem saber l'hora amb un rellotge solar? Comencem. Travessa el plat de paper pel centre amb un llapis. Assegura't que almenys mig llapis isca per damunt del plat. Clava la punta afilada en terra, en un lloc a l'aire lliure i assolellat. Amb l'altre llapis, marca el lloc del plat en el qual cau l'ombra del primer llapis. Torna a marcar l'ombra cada hora. Abans que s'inventaren els rellotges mecànics, la gent utilitzava els rellotges solars per tal de saber l'hora per l'ombra del sol. Cada dia té 24 hores i cada hora té 60 parts iguals, que es diuen minuts. Però podríeu dir-me per què es va movent l'ombra a mesura que avança el dia? Crec que sí, doctor Savi. La Terra, el nostre planeta, es mou sempre a la mateixa velocitat i això fa que l'ombra també es moga a la mateixa velocitat. Si la marquem a cada hora, en el plat durant un dia sencer, tenim un rellotge de sol complet. Molt interessant. Crec que això ens aprofitarà per al nostre projecte de la classe de ciències. Ara, quan em telefoni el meu company, li ho contaré.
Però has entès per què l'ombra del llapis es mou? Perquè el sol es va movent en el cel durant el dia i ho fa sempre a la mateixa velocitat. A veure, encara que fa eixa sensació que el sol es mou en el cel, en realitat és millor dir que la que es mou és la Terra, perquè així és en realitat. La Terra està en constant moviment. Ah, d'acord. És la Terra la que es mou. Això sí que és sorprenent. Ja viuràs quan li ho conte al meu company de classe. De segur que no se ho pot creure. Això que la Terra es mou. Mira, deu ser el teu company. Sí, vaig a contestar. Recorda't de dir-li que porto un rellotge. El necessitareu. Amb Mila i el doctor Savi experiment.